Si l'estat d'alarma prohibia les activitats d'hostaleria i restauració, aleshores, què fan estos cuiners de València treballant? La resposta és ben senzilla. Diversos cuiners faran centenars i milers de racions per als més afectats per la crisi del coronavirus al nostre país. El xef del restaurant Fierro, Germán Carrizo, s'encarrega de coordinar la resta de cuiners. Este restaurant, el Mercato de Russafa, s'ha convertit en el centre logístic de la solidaritat. Malgrat que avui han fet 600 racions de menjar preparat, preveuen arribar a 2.000 el pròxim dilluns 7 d'abril. Estamos haciendo una comida muy básica. Nosotros al final somos hosteleros de València, amigos, voluntarios, toda gente que se ha ofrecido para el proyecto. Y bueno, la sensación de nerviosismo, tensión, alegría y todo es un conjunto que, bueno, es difícil, pero estamos intentando hacer lo mejor posible. Tot va començar amb la proposta que el prestigiós cuiner José Andrés va fer a través de la seva fundació internacional World Central Kitchen a diversos cuiners del país. La fundació la va crear el 2010 i ha fet diverses missions d'ajuda a 13 països, amb 15 milions de racions repartides per 45.000 voluntaris. Amb l'alarma sanitària, la iniciativa s'ha estès a Madrid y ahora a Valencia. Hablábamos ayer con gente de Madrid, habíamos pensado hacer algo con frutos secos y los hemos quitado, estamos intentando hacer comidas muy básicas, por ejemplo, hoy tenemos una cosa, hoy hemos hecho unas alubias, una ensalada de alubias con huevo y patata y una pasta con tomate. Entonces, al final es algo muy básico, muy rápido y para que llegue a todos los públicos. Estamos hablando de gente sin techo, gente que está pasando necesidad y que necesita un plato de comida. La presa de contactes de José Andrés també ha arribat a l'ONG establida a la Pobla, el Banc d'Aliments, que s'encarrega de fer les comandes, facilitar matèria primera i recollir les racions ja cuinades. El seu president, el poblà Jaume Serra, no va dubtar en rebre la proposta per part de l'ex-cuiner d'Obama. Estiguem parlant, si explica-li jo a José Andrés, el famós xef, via conferència, tot el que passava, i digui, ja, però sin problemes. Quan estigui, empezamos. I bueno, ja això ha sigut. I anem a apoyar els col·lectius més marginals, com per exemple, pues, això, diguem, famílies que estiguin en una situació molt precària, sense techo. Després també tenim uns grups de dones maltratades, que també hi ha diverses associacions incluïdes, i el que volem és, en certa manera, potenciar i apoyar a aquestes persones que en aquests moments tan difícils estan passant. Jaume Serra assegura que, amb la crisi del coronavirus, la seva demanda d'aliments es veurà duplicada, amb 100.000 persones a qui atendre. Però amb la col·laboració del World Central Kitchen, els seus cuiners voluntaris i el Banc d'Aliments, esta pandèmia serà una miqueta menys dura.